Bon dia, cunitens i cunitenques. Soc la Beatriz Luque, regidora de Turisme de l'Ajuntament de Cunit. El passat dijous, 22 de setembre, es va aprovar el conveni comarcal de xarxes d'autocaravanes del Baix Penedès. Un conveni conjuntament amb el Consell Comarcal, Cunit s'hi va adherir amb la resta de municipis per regular i donar suport a aquest tipus de turisme, que al final és un turisme que des de fa molt de temps està en pleno creixement. El pàrquing d'autocaravanes, de moment, serà en aquest terreny municipal, que abans no hi era. Disposa de les instal·lacions sanitàries i tindran molt a prop les nostres platges i la resta de serveis. L'Ajuntament fa l'aposta per un turisme de qualitat i divers, i aquest model és el més apropiat. Endavant! Cunitencs i cunitenques, soc el Xavier Lorenzo, el regidor d'Hisenda de l'Ajuntament de Cunit. I res, us voldria explicar una miqueta la situació econòmica de l'Ajuntament. Sé que l'Ajuntament, sobretot a principis de segle XXI, vam fer unes inversions molt fortes, va agafar la situació de crisi del 2008 i va arribar a tenir un pla d'ajust que es va cancel·lar tot just fa un any, el 2021. I ens obligava a tenir una certa encursetament a l'hora de gestionar els comptes públics i a més estaven totalment auditats i controlats per Sindicatura de Comptes i pel Ministeri. Ja estem fora d'aquest pla d'ajust i la situació de l'Ajuntament, avui per avui, jo diria que és excepcional. Una mica el que explicàvem era com s'estructurava el pressupost municipal. Al final no deixa de ser, jo sempre ho conto com si fos la compta d'una casa. O sigui, rebem uns ingressos, a casa via nòmina o els autònoms via facturació, i tenim una sèrie de despeses. Hi ha una sèrie de despeses que són fixes. A la casa seria la llum, l'aigua, el gas, la hipoteca, el que la tingui, tot això, i els ajuntaments també. Nosaltres de despeses fixes tenim el sou del personal i tots aquells serveis que tenen un contracte que suporta el poder donar. La brossa, el servei de la llum, els serveis de serveis socials, és a dir, tot allò són contractes que s'han de pagar i després hi ha una part que queda alliberada, que són les àrees que decideixen fer accions. Aquest any, per exemple, els Parcs d'Igual fem una cursa o Cultura fa una actuació, etc. Aquesta és la part lliure que treballen les diferents àrees. Com us deia, l'estructura de l'Ajuntament es divideix en capítols i els més importants és el capítol de personal, que sol representar el 30% del total de la despesa dels ajuntaments, el capítol 2, que és la despesa corrent, que va entre el 40 i el 55% de la despesa d'un ajuntament, hi ha el capítol 4, que són les subvencions, el capítol 5, que són les inversions, que és allò que tu vols invertir, a fer edificis, hem de fer una nova escola, en aquest cas ho fa ensenyament, però hem de fer un nou casal o hem de fer una pista esportiva, això aniria pel capítol d'inversions. I després hi ha el capítol 9, que és el pagament dels préstecs. Aquesta seria l'estructura del 90%, 95% de les despeses estaria estructurat així. Els ingressos passa el mateix. Els ingressos principals són els que venen d'impostos i taxes i després tenim subvencions d'altres entitats, com pot ser Diputació, Generalitat i inclús fons europeus. L'Ajuntament de Cunit, com ho tenim? Com nosaltres tenim un pressupost de 24 milions i mig, més o menys és el que acabem tenint. Hi ha un pressupost de despesa de 24 milions i mig i un pressupost d'ingressos de 24 milions i mig. Els ingressos, nosaltres estem amb un índex de cobrament en voluntària que va al 96-97% d'aquests ingressos es venen ja de forma voluntària, sense que tu tinguis que anar-li a reclamar al ciutadà o ciutadana que hi ha una sèrie de diners que se li deuen en concepte d'impostos o taxes. I la despesa mitjanament s'està complint entre el 70 i 75% de poder realitzar aquesta despesa. És a dir, nosaltres cada any podem estalviar entre el que ingressem i el que ens gastem un 25% aproximadament, que és l'estalvi que tenim, que és el superàvit que tenim. Què fem amb aquests diners? Doncs amb aquests diners només hi ha 3 coses que podem fer. O les deixem al banc i allà
estan in eternum i no podem fer res, a menys que la llei canviés o hi hagi mesures fiscals que amb el Covid sí que es van deixar utilitzar, però amb els ajuntaments que tenien superàvit, aquells diners que tenen al banc els hi van deixar utilitzar, o fas inversions que li diuen financerament sostenibles, que són unes inversions que van molt pautades, o bé amortitzes deute. Què fa l'Ajuntament de Cunit? Amortitzar deute. I ara anem a la situació que us deia. Quan nosaltres arribem al 2019, que estem a un pla d'ajust i que ens deixen fer allò que ens deixen fer, que és no endeutar-nos a més del 70%, o sigui, no tenir préstec per sobre del 70%, no fer una sèrie de despeses que no pots fer, nosaltres el que fem és anar amortitzant anticipadament. I això el 2021 ja hem complert amb el que ens marcava el pla d'ajust i ja ens sortim del pla d'ajust. Allò que ens havien deixat per poder posar en solfa a l'Ajuntament ho cancel·lem. Com estem llavors? En el 2019 l'Ajuntament li devia als bancs 10.700.000 euros. O sigui, nosaltres amb els bancs li devíem 10.700.000 euros. Com estem a 2022? Ara li devem realment als bancs, amb diners que nosaltres hem utilitzat dels bancs, 1.300.000 euros. Això és la deute que hi ha real d'utilització bancària. És a dir, hem passat de tenir un endeutament sobre el pressupost del 46% a tenir un deute real del 6%. Hem demanat préstec per valor de 4 milions i mig que no hem utilitzat. És una reserva de crèdit que tenim allà per fer futures inversions. Aquests diners només poden anar a inversions. Uns aniran als camions de la brossa que hem comprat, que s'estan licitant, aniran a canvi de contenidors i aniran a altres operacions financeres de l'Ajuntament per inversió que hem fet aquesta reserva de crèdit. El dia que utilitzem aquests diners, aquests 4 milions i mig, l'Ajuntament deurà als bancs 5.800.000 euros, que és un 24% sobre el pressupost. Pensem que la capacitat financera de qualsevol ajuntament per llei és fer fins al 110% del teu pressupost. És a dir, nosaltres podíem demanar préstecs sobre 26 milions d'euros, que no ho farem. O sigui, nosaltres on estem realment còmodes és anar fent inversions anuals que van entre 2 milions, 2 milions i mig. El que portem de legislatura hem fet inversions per valor de 6 milions d'euros, més el que tenim en previsió, i a més pressupostàriament volem dotar amb 2 milions i mig més per l'any 2023. Vol dir que si tot va bé acabarem fent una inversió sense comptar aquests 4 milions i mig de 9 milions d'euros. Sí? Què vol dir? Que cada any una part del superàvit fem és amortitzar anticipadament la deute i una altra part d'aquest superàvit anem fent petites inversions d'aquestes que diuen financerament sostenibles i ens dona capacitat per anar reinvertint aquests diners que anem cancel·lant a fer noves inversions. La situació còmoda de l'Ajuntament de Cunit, des del meu punt de vista i des del punt de vista d'intervenció, és estar amb un endeutament entre el 30-35% del nostre pressupost. Aquesta és una situació que les quotes de préstec són totalment assumibles. Pensem que en el capítol 9, que és la de quotes d'amortització, són de 2 milions d'euros i ara estem pagant vora 200 o 250.000 euros, i que tot allò ens dona també un flux de diners que no s'utilitzen, que també després ens serveixen, però nosaltres dotem aquesta quantitat d'amortització, que és la que estem còmodes, i això representaria tenir entre un 30 o un 35% d'inversió viva cada any, per la qual cosa tenim múscul financer per afrontar el futur a mig i llarg termini de les necessitats que pugui tenir Cunit. I així és com estem. Llavors, vull donar un missatge de dir tot allò que s'ha fet, o tot allò, nosaltres no hem estat un govern que hem volgut fer un dispendi per dir hem fet moltes coses, sinó que hem volgut ser honestos, mantenir un estat d'endeutament totalment controlat, que ens permeti fer inversions, que puguem programar inversions de futur, que les grans obres s'han de periodificar i que això no és, encara que nosaltres estàs firmant un contracte de legislatura de 4 anys, nosaltres no pensem en 4 anys, sinó pensem en el futur dels cunitencs i cunitenques. I el que volem deixar és un ajuntament totalment sanejant i qui vingui i les properes generacions tinguin la capacitat financera per continuar fent allò que el nostre municipi es mereix. Per la qual cosa jo, des de la meva responsabilitat política en l'àrea d'Hisenda, doncs vull felicitar, i ho vaig dir en el ple,
no només als treballadors i treballadores de l'àrea d'intervenció i tresoreria, sinó a la resta d'àrees que també han fet seu aquesta prerrogativa de ser curosos amb el que és la utilització del diner públic. Llavors, sumant tot això, ens dona poder anar cancel·lant deute, anar rebaixant deute, però continuant fent inversions de futur. I això crec que és el més important, o sigui que la capacitat que tenim com a Ajuntament amb aquest múscul financer és d'una continuïtat i de tot allò que ens posem en marxa de poder realitzar-ho.